Hola, què tal, com esteu? Bé? Sí? Molt bé. Ara ja podeu sortir a passejar una mica. Bueno, a poc. Vaig a fer-vos el vídeo explicatiu dels instruments de corda que tinc aquí a casa, però abans de començar, mireu, m'acaba d'arribar un micròfon. Mireu, faig el unboxing amb vosaltres. Aquí dintre se suposa que està el micròfon, ve un cable també i un mini trípode. A veure... Xan, xan, xan. Uau! Mireu. Anem a connectar-la a veure com funciona. Hola, em sentiu bé? Perfecte, doncs. Primer que res, us vull donar les gràcies per totes les preguntes que m'heu enviat. Superbé. Espero poder contestar-vos a tots. El que no podré fer serà... Alguns m'han demanat David, que em podries ensenyar a tocar la guitarra? No, ara mateix no. Però us explicaré coses que podeu fer, d'acord? Això sí, per no fer un vídeo molt llarg, avui només us explicaré aquests instruments d'aquí, d'acord? I el proper dia us explicaré els altres. Us presento els instruments. Doncs aquí primer tenim la guitarra acústica. Ja veureu per què es diu guitarra acústica. Aquesta és la guitarra elèctrica. I aquí per últim tenim el ukelele. I aquí tenim tres instruments que semblen una guitarra elèctrica, però no és una guitarra elèctrica. No, no ho és. Aquest instrument es diu baix elèctric. El baix elèctric té la mateixa forma que una guitarra, però només té 4 cordes. Però hi ha alguns que en tenen 5 o més de 5. I aquestes 4 cordes sonen molt més greus que les de la guitarra elèctrica. Serveix per a fer els acompanyaments rítmics i melòdics de totes les cançons. I vosaltres dieu, ostres, David, i per què en tens 3? Ara us ho explicaré. I en tinc 3 perquè cadascú sona d'una manera i es fa servir a un tipus de música diferent. Un baix elèctric és un instrument de corda que té un cos de fusta. Aquesta fusta és vern, aliso en castellano. El màstil és una altra fusta que es diu auró, arce. Té 4 cordes, normalment té 4 cordes, però hi ha alguns que en tenen 5 o més de 5. L'instrument es va inventar així, amb 4 cordes. Aquí té el claviller, 4 clavilles per a les 4 cordes, i les 4 cordes metàl·liques. I aquí hi ha un element molt important. Fixeu-vos que el baix elèctric no té caixa de ressonància. Llavors necessita això d'aquí, que alguns preguntàveu, què és això que té? Són pastilles electromagnètiques. Les pastilles electromagnètiques el que fan és agafar la vibració de la corda, agafen el so, les vibracions de la corda i les converteixen en electricitat, una electricitat molt fluixeta. Llavors aquesta electricitat passa pels botons i surt pel cable a l'amplificador. Els botons, per què n'hi ha 3? Doncs un, el primer, és per aquesta pastilla, el segon és per aquesta pastilla i el tercer és el to. Ara he connectat el baix elèctric amb el cable a l'amplificador. Això és l'amplificador. Aquí l'electricitat es converteix en so per l'altaveu. Anem a escoltar com sona una mica. Qui va inventar el baix elèctric? Doncs tothom pensa que va ser Leo Fender, però no. L'any 1935, molt abans de que es començara a fer servir el baix elèctric, va haver un inventor i guitarrista que es deia Paul Tutmarc, que va construir el primer baix elèctric. El que passa és que aquest senyor no ho va saber desenvolupar i no va arribar gaire lluny. En canvi, el 1951,
l'enginyer Leo Fender va construir el baix que es deia Precision Bass. Es deia Precision perquè venia del contrabaix, i a diferència del contrabaix, aquest baix tenia trust, i cada trust et marcava la nota que havies de tocar, no l'havies de buscar com al contrabaix. I què va fer més Leo Fender? Doncs va anar a tots els músics a dir: mireu, aquest baix que he inventat jo és una meravella, l'heu de provar, sona molt bé, és molt còmode, no haureu de carregar el contrabaix que és tan gran, i ja veureu que bé. Fins que es va trobar amb el senyor Bill Black, que era el baixista del gran Elvis Presley, i li va dir: mira, has de tocar aquest baix, és una meravella, prova'l i veuràs. I sí, el baixista d'Elvis Presley va deixar el seu contrabaix a un racó i va començar a fer servir el baix que havia construït Leo Fender. I a partir d'aquí aquest baix es va fer molt famós, tothom el feia servir, tothom el volia, i es va començar a construir a gran escala. I avui dia encara es fabrica aquest baix. Fixeu-vos, uns 70 anys després encara es continua fabricant. Per què? Doncs perquè funciona molt bé, sona molt bé i es toca molt bé. Que porque un hombre le pagó mal, está dura y abusa. Se cansó de ser buena, ahora es ella quien los usa. Que porque un hombre le pagó mal, ya no se le ve sentimental. Dice que por otro mal no llora, no, pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando no comienza a llamar. Molt bé, primer baix, el baix Academy. Mira, Martina, vols saludar? Mira, saluda els nens i nenes. Digues hola. Connecto el cable. I... amb aquest baix vaig aprendre a tocar. Jo era autodidacta, no em va ensenyar ningú, així que el que feia era comprar-me llibres i, a part dels llibres, i vídeos no del YouTube, vídeos VHS. Doncs a partir d'aquí, i anar a molts concerts i veure a molts baixistes tocar, doncs a partir d'aquí vaig aprendre a tocar. Aquest baix li vaig treure els trasts, mireu, no té els ferrets que van aquí, els hi vaig treure tots. Llavors, aquest baix es diu fretless. Fretless vol dir sense trast en anglès, fretless. I sona així. Puc fer això, puc fer un glissando. I a més té el so aquest una mica semblant al contrabaix. Ui!
Ui, li ha donat molta veu. Mireu, aquest baix és el segon que em vaig comprar. És un Yamaha de 5 cordes. Té una corda més que sona més greu, aquesta. Super greu. És un si. Aquesta corda, aquesta nota, és la segona nota més greu que es toca. La nota més greu de totes és la primera nota d'un piano, que és un la greu. Després del la ve el si, que és aquesta. La corda vibra 30 vegades per segon. Què és una vibració? Això. Doncs vibra 30 vegades per segon. I la nostra oïda pot captar fins a 20 vibracions per segon. Aleshores, si jo aquesta corda la faig més greu encara, afluixant, quasi no sona res aquí. La veritat és com algo raro. El baix es pot tocar amb els dits, amb pua, i també es pot tocar amb els dits amb una tècnica que es diu slap. Red Hot Chili Peppers. A Martina li ha agradat. T'ha agradat, Martina? Mira. Ai. T'ha agradat la cançó? Sí o no? Què vols ballar? Vols ballar? L'slap es fa picant aquí amb el dit polze i amb l'índex s'estira. I el tercer baix que em vaig comprar l'escoltarem ara en una peça molt xula.